Amigues i amics, sabíeu que el sector de l'aqüicultura a Europa produeix prop del 20% dels productes pesquers i dona feina a 85.000 persones? Aquesta indústria de criança, reproducció i cultiu d'espècies aquàtiques és, per tant, un sector amb potencial, un sector que té marge de creixement a Europa. Però ha d'anar acompanyat d'una inversió estructural i d'innovació, ha d'anar acompanyat d'una planificació operativa i financera a llarg termini. Aquest sector ha d'anar acompanyat d'una major competitivitat, traçabilitat i, sobretot, sostenibilitat. Hem d'ajudar pescadors, criadors i emprenedors a mantenir la seva producció sota els estàndards de sostenibilitat. Una sostenibilitat lligada al respecte al medi ambient, amb la reducció de les emissions, lligada a l'autosuficiència alimentària, lligada a la proximitat i a l'equilibri territorial. A l'informe d'iniciativa que ha aprovat el Parlament Europeu per exposar el seu posicionament davant la Comissió Europea, demanem augmentar la inversió de l'aqüicultura fins al 75% a la política pesquera comú post-2020. D'aquest informe, jo n'he estat el ponent d'opinió de la Comissió de Medi Ambient i vam voler recalcar que l'aqüicultura té dos reptes principals: la seva sostenibilitat mediambiental, lligada a la sostenibilitat social i econòmica, així com oferir informació sobre els beneficis del consum de peix europeu a la nostra dieta alimentària. Considerem clau aquesta sostenibilitat dels nostres sectors econòmics, una sostenibilitat lligada també al canvi de model econòmic que suposa l'economia circular. Per això també, des de l'Eurocambra, hem defensat que les polítiques de cohesió que es concedeixen per al finançament de projectes regionals i locals, aquests siguin basats en l'economia circular com a eix impulsor del desenvolupament sostenible i regional. En el període 2014-2020 s'estan atorgant més de 63.000 milions d'euros per reforçar la cohesió social, econòmica i territorial de la Unió. Seguirem treballant perquè la sostenibilitat sigui quelcom inherent en tots els projectes i sectors europeus. Moltes gràcies i fins aviat.